El projecte del Diari de Barcelona, els seus orígens, o la recuperació més aviat de la capçalera del Diari de Barcelona per part de la UPF, comença gairebé fa 10 anys, no? I suposo que també va marcar molt el canvi de campus de les Rambles aquí al Poble Nou, no? El nou campus genera nous espais i també una redacció integrada i es comença a pensar en la possibilitat de crear un nou mitjà de comunicació que pugui servir per donar cobertura als treballs periodístics fets pels estudiants i també generar una projecció exterior dels mateixos, no? En aquell moment, el professor Salvador Alsius, en aquell moment responsable dels estudis, doncs comença a explorar la possibilitat de recuperar la capçalera del Diari de Barcelona, que en aquell moment i després de diferents etapes doncs havia quedat, diguem-ne, sense ús. Per tant, comencen les negociacions per poder recuperar aquesta capçalera, però no fructifiquen i el 2011 el projecte, diguem-ne, es deixa en stand-by. Aquestes negociacions es reactiven després de gairebé una dècada i gràcies, diguem-ne, a l'esforç tant per part de la direcció dels estudis com per part del degà, les diferents persones de la universitat, doncs això es pot fer una negociació amb l'Ajuntament, aconseguir la cessió de la capçalera de Diari de Barcelona pel projecte educatiu, diguem-ne, que està plantejat en l'actualitat. La recuperació del Diari de Barcelona sorgeix ara mateix en un moment, diguem-ne, que és molt propici. Per què? Doncs perquè s'ha remodelat l'edifici Tallers i l'edifici Tallers doncs, ara mateix ha guanyat diferents espais que permeten, diguem-ne, un treball col·laboratiu i unes sinergies entre els estudis que abans no eren possibles o no es podien explotar de la mateixa manera. I ara mateix el que es permet és que qualsevol alumne doncs, pugui estar editant materials per premsa, ràdio o en format televisiu des de qualsevol dels ordinadors. Jo crec que l'aconseguir la capçalera més la reforma de l'àrea de Tallers situa en un moment molt òptim tota aquesta explosió periodística que ha de venir.